Sabeu que en aquests moments a tots els municipis de Catalunya s'estan fent concentracions com ara aquesta i que si som aquí és perquè el 9 de novembre volem que es pugui votar, volem votar, i això som una colla molt important a tot arreu de Catalunya els que ho volem fer. Som els que estem ara aquí, som els que representativament en els ajuntaments, a tants ajuntaments de Catalunya s'han aprovat mocions just la setmana passada en aquest sentit, en el sentit que es pugui votar el 9 de novembre. Sabeu que aquí a Sant Quirze de 17 regidors, 15 van votar, cap en contra, 2 abstencions, 13 a favor, una dada important. Avui hem viscut un nou atac a les institucions democràtiques del nostre país. Una nova negativa de l'Estat a la voluntat d'aquest país d'expressar-se a les urnes. Un nou cop de porta a la democràcia. Davant d'aquest episodi, els homes i les dones demòcrates d'aquest país expressem el nostre suport ferm a les institucions catalanes que han convocat la consulta per al dia 9 de novembre. Davant d'aquest intent d'emmudir-nos, la societat catalana diem ben fort: més democràcia. El dia 11 de setembre, gairebé 2 milions de persones vam sortir al carrer per dir que votarem. El 80% de la ciutadania d'aquest país reclama votar. Una amplíssima majoria del Parlament de Catalunya reclama votar. Més del 90% dels ajuntaments d'aquest país ja han deixat molt clar que el 9N votarem. Avui comencem la campanya política més gran que s'ha fet mai a Europa.